estem en un moment en el que jo crec que estem aprofitant una visió molt clara. No? Jo diria, continuarem treballant amb els temes d'educació, no ho hem discutit, amb el qual és una posició, no ho hem discutit, o sigui, no estem en una fase, nosaltres el que fem és discutir una visió, jo crec que la visió que és què vol ser l'organització dintre de 7-8 anys, encara ens dona, encara estem. I dintre d'aquests períodes llargs tenim plans estratègics que ens van ajustant una mica cap a on, com volem fer les coses. Continuarem treballant en el món educatiu, jo que continuarem posant cada vegada més èmfasis en ser una organització pionera i innovadora, en moure a través de la col·laboració iniciatives que puguin tenir una forta replicabilitat, i el que sí que hem de posar més èmfasis en com lligar innovació i equitat. Aquí és on tenim... Aviam, ser una organització innovadora en el món de l'educació costa, però tu pots tenir gent d'excel·lència amb els quals fas programes innovadors o escoles molt bones amb els quals fas programes innovadors. El que costa més és aquells segments de població, aquells col·lectius, aquelles escoles que més estan patint les desigualtats, que més van patir els talls pressupostaris, que d'alguna manera estan tenint més dificultats per treure resultats educatius, com aconseguir que la innovació arribi per transformar aquesta situació. Llavors, l'èmfasi principal, des del meu punt de vista, pel futur de la Fundació, és el binomi equitat, innovació, col·laboració. Innovar i col·laborar, si no som capaços de fer que l'educació sigui de més qualitat, però sobretot més equitativa, des del meu punt de vista, no estarem complint la nostra voluntat de voler contribuir a la transformació social. Llavors, quan et poses a ser una organització més innovadora, et pots quedar en la innovació. La innovació és un instrument. El que ens interessa és una societat que té un sistema educatiu i unes formes d'aprenentatge que permeten que sigui una societat més cohesionada, més equitativa i amb més oportunitats per tots i per totes, especialment per aquells que estan en una situació més desfavorable.